Avui hem vingut al Clot. Ara mateix ens trobem en un dels llocs més emblemàtics del Clot. Aquest parc on ens trobem ara mateix va ser una fàbrica de trens. Tot aquest barri va tenir un passat amb molta indústria i moltes empreses que treballaven per subministrar peces a aquestes indústries. Sobretot tubs de ferro, i hem visitat abans una casa de paraigües. Ara estem aquí al cantó d'un dels edificis més antics de Barcelona, que té 800 anys. També en aquest barri, fa molt temps, la primera constància dels primers pobladors d'aquesta zona, el que feien era cultivar. Clot vol dir forat. I aquí es cultivava i era gran part del rebost on es emmagatzemava el blat dels conreus per subministrar a Barcelona. Si vols aprendre català, ja saps què has de fer. Vine a CNLIC i dona-li like a aquest vídeo. Adeu!